Departament de... Departament de xinès. Departament de xinès. Baixar. Baixar. Baixar preus. Baixar preus. Màster. Màster. Fer pràctiques. Fer pràctiques. Jo faig pràctiques, tu fas pràctiques, ell fa pràctiques. Venedor de la botiga. Venedor de la botiga. Lloc turístic. Lloc turístic. Energia. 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 Energia de les persones. Energia fòssil. Energia fòssil. Llarga distància. Llarga distància. Autoestop. Autoestop. Poble. Poble. Un poble, dos pobles, tres pobles. El poble. Municipi. Municipi. El transport no és bo. El transport no és bo. Adolescent. Adolescent. Dominar. Dominar. Jo domino. Tu domines. Ell domina. Nosaltres dominem. Vosaltres domineu. Ells dominen. Pagès. Pagès. Un pagès, dos pagesos, el pagès, els pagesos, les pageses. Les circumstàncies d'ells i les teves no són iguals. Les circumstàncies d'ells i les teves no són iguals. Apunts. Apunts. Els apunts distribució. La distribució. Una distribució. Ferm. Un noi ferm. Una noia ferma. Reconèixer. Reconèixer. Jo reconec. Tu reconeixes. Ell reconeix. Nosaltres reconeixem. Vosaltres reconeixeu. Ells reconeixen. Jo no el reconec. Jo no em reconec. Durant un temps, jo vaig estudiar francès.
En la teva situació, en la teva situació, en la teva situació, jo no ho faria. Eficient, eficient. Una empresa eficient. Eficiència, eficiència. L'eficiència és molt important en una empresa. Mofar, imitar, imitar. Jo imito, tu imites, ell imita, nosaltres imitem, vosaltres imiteu, ells imiten. Jo imito el president Mas. Créixer, créixer. Jo creixo, tu creixes, ell creix, nosaltres creixem, vosaltres creixeu, ells creixen. Treball il·legal, treball il·legal. A l'estat espanyol hi ha molt treball il·legal. Passat un temps, passat un temps, passat un temps, la seva relació va anar canviant. Amb el temps, les coses canvien. Amb el temps, les coses canvien. Situació tensa. Una situació tensa. La situació tensa. Entre ells hi ha una situació tensa. Mal ambient. A la feina, últimament, hi ha mal ambient. No sortir a compte. No em surt a compte. No et surt a compte. No li surt a compte. No ens surt a compte. No us surt a compte. No els hi surt a compte. Estic a favor de. Estic a favor de. Jo estic a favor de la independència de Catalunya. Estic en contra. Jo estic en contra de la tortura. No em crec No em crec No em crec que el Joan hagi pagat la factura.